lo siente y quedará que dijiste lo que dijiste. Y te tocará en tu caso en otro pleno decir aquel día me equivoqué y dije eso, no tenía que decir. Te lo estoy diciendo hoy. El acta, vale. el acta es el acta. Usted a ver, no es por discutir, por eso lo digo. Es decir, no, pues, no me costará nada hacer la comprobación, insisto, y si realmente. A ver, es que no. Ahora de memoria no me agarro. Tengo que escuchar la grabación. Pues entonces lo dejamos en el mesa. Esperamos al próximo pleno. Perdón, y en todo caso, eso sí, en el próximo pleno, sí que aprovecho para decir, bueno, pues suponiendo que estuviera mal, pues, oiga, ahora lo rectifico porque tenía que haber dicho lo otro. Y ya está. Perfecto. Molt bé. Següent punt, informació diversa. Passaríem al tercer punt, que són resolucions d'alcaldia, que són els decrets, que us ho hem tingut tots. Quart punt és donar compte, com sempre, als informes de morositats, etcètera, del primer trimestre enviada al Ministeri. No es vota perquè és donar compte. Cinquè punt és també donar compte d'execució del pressupost del primer trimestre del 2018 i també enviat al Ministeri. Ja passaríem al sisè punt, modificació de crèdits. Endavant, senyor secretari, sisplau, deixeixi la proposta. Atès el decret d'alcaldia número 236/2018 de 23 de març de 2018, pel qual es va aprovar la liquidació del pressupost 2017 i els informes de l'intervenció municipal respecte resultant un romanent de tresoreria per a despeses generals positiu per import de 2.768.392,34 €, una capacitat de finançament en termes d'estabilitat pressupostària positiva per import de 1.769.781,42 € i un rati de deute viu, conforme establert el text refós de la llei d'hisendes locals, del 58,15%. Vist l'informe d'intervenció municipal, correspon al compliment de l'OES, llei orgànica d'estabilitat pressupostària. En l'expedient de liquidació del pressupost 2017, que es posa de manifest que en compliment de l'article 32 de la llei esmentada, l'import del superàvit susceptible de destinar-se a inversions financerament sostenibles o a amortitzar el extraordinari deute viu a llarg termini és de 1.369.781,42 €, a millorar del romanent de tresoreria per a despeses generals positiu per import de 2.738.392,34 €. En el mateix informe es fa esment que un cop aplicat l'article 32 de la llei en resulta un romanent de tresoreria de lliure disposició per import de 1.356.973,12 €, que té per finalitat finançar modificacions de crèdit de conformitat al previst de la text refós de llei reguladora d'hisendes locals, si així es considera oportú. Atès el decret de l'alcaldia número 490/2018, d'1 de juny de 2018, pel qual es resol distribuir el superàvit pressupostari de l'exercici 2017 calculat d'acord amb l'article 32.2 de la llei orgànica d'estabilitat pressupostària en termes de capacitat de finançament segons el sistema de comptes nacionals i regionals per import de 1.026.700 €, de conformitat amb el següent detall. Teniu el detall, i no llegeixo, tinc tots la proposta, que suma les quantitats que hem dit. Vistos els informes d'intervenció corresponents als dos decrets d'alcaldia esmentats, així com l'informe favorable d'intervenció corresponent a la present proposta de modificació de crèdit, atès el dictamen favorable de la Comissió Informativa d'Hisenda celebrada el 6 de juny de 2018, es proposa, primer, aprovar inicialment l'expedient de suplement de crèdit número 7/2018 per a finançar inversions financerament sostenibles amb càrrec al romanent de tresoreria en aplicació de l'article 32 de la Llei Orgànica d'Estabilitat Pressupostària per import de 169.700 € amb el següent detall. Inversions d'equipaments i comunicacions, crèdit inicial 118.000, crèdit en definitiu 180.700. Urbanització d'entorn del pavelló 2 i fase 2, crèdit inicial 290.000, crèdit definitiu 347.000. Inversió en l'edifici d'Ateneu, crèdit inicial 520.000, crèdit definitiu 530.000. Inversions en edificis esportius, crèdit inicial 670.000, crèdit final 700.000. Inversions en edificis municipals, crèdit inicial 30.000,
crèdit definitiu 40.000. Segon, canviar la font de finançament dels següents projectes d'inversió corresponents a inversions financerament sostenibles finançats inicialment amb alienació de terrenys i que es proposa modificar per tal de finançar en rondes de tesoreria en aplicació de l'article 32 de la Llei Orgànica d'Estabilitat Pressupostària, així com modificar l'estat d'inversions annex a l'expedient de pressupost d'exercici 2018 amb el següent detall. Aquí teniu el detall, el número del projecte, d'acord, aquest és el cicle WIN, no? Llavors, amb el codi de cicle WIN, la modificació és per import de 30.000. El segon per 277.000, el tercer per 520.000 i el quart per 30.000, total 857.000. Tercer, modificar la codificació del programa de despeses associat al projecte d'inversió 2018, Ajuntament barra 6, abans 920, Administració General per la 933, Gestió de Patrimoni. Quart, canviar la font de finançament dels següents projectes d'inversió finançats inicialment amb alienació de terrenys i que es proposa modificar per tal de finançar amb romanent de tresoreria lliure, un cop aplicat l'article 32 de la Llei Orgànica d'Estabilitat Pressupostària, així com modificar l'estat d'inversions annex a l'expedient de pressupost de l'exercici 2018 amb el següent detall. El primer, que és camí de cementiri i pàrquing, 97.000, i el segon, expressió de millora sectorial, 46.000. Cinquè, aprovar inicialment l'expedient de suplement de crèdit número 7/2018 per a finançar despeses que no es poden demorar fins a l'exercici següent i per a les quals no existeix crèdit suficient en el vigent pressupost de despeses amb càrrec al romanent de tresoreria lliure un cop aplicat l'article 32 de la Llei Orgànica d'Estabilitat Pressupostària per un import total de 178.000 euros amb el següent detall. Telèfons passa de 30 a 34.000, prevenció d'incendis de 30 a 54.000, assessorament jurídic de 30 a 60.000, estudis i projectes de serveis tècnics de 46.000 a 66.000, infraestructures bàsiques de 300.000 a 400.000. Sisè, aprovar inicialment l'expedient de crèdit extraordinari número 7/2018 per a finançar despeses que no es poden demorar fins a l'exercici següent i per als quals no existeix crèdit en el vigent pressupost de despesa en càrrec al romanent de tresoreria un cop aplicat l'article 32 de la Llei Orgànica d'Estabilitat Pressupostària per un import total de 125.000 euros amb el següent detall. Únic concepte, gestió actuació vial, 125.000. Setè, sotmetre aquest expedient de modificació de crèdit a informació pública per termini de 15 dies hàbils previ anunci en el butlletí oficial de la província i un cop transcorregut l'esmentat termini, en cas de no presentar-se cap reclamació contra els mateixos, es consideraran aprovats definitivament. Bueno, com bé ha explicat el senyor secretari, també es va explicar la comissió informativa, en aquest punt es presenta, es proposa un canviar la font de finançament d'algunes de les inversions previstes inicialment al pressupost del 2018, d'acord amb el detall que teniu ja llegit, i per un import total aproximat d'un milió d'euros, i els dos són els motius d'aquest canvi. A finançar amb romanent de tesoreria aquelles inversions que compleixin els requisits per ser considerades inversió financerament sostenibles de conformitat amb la normativa estatal, no computant així amb el càlcul de la regla de la despesa i bé avançar el calendari d'execució d'algunes inversions que inicialment estaven previstes per finançar amb l'alineació dels terrenys. En dos, sotmetre amb càrrec al romanent de tesoreria algunes aplicacions de despeses segons el detall de la proposta, que es preveu la necessitat d'incrementar, de confirmat a l'execució del pressupost del 2020. Molt bé, intervencions? Endavant, senyor Carles Miquel. I estem davant d'un punt que tècnicament és una mica complex, segurament la gent no ha entès ni la meitat del que s'ha comentat. Portem dos pressupostos en els que s'aprova una sèrie d'inversions que van contra un ingrés que és un ingrés d'un milió d'euros al 2017 i em sembla que un milió i mig al pressupost 2018 que venia contra una venda de terrenys. No? Va avançant l'exercici, arriba el mes de juny i ens trobem ara que clar, les partides d'inversió estan pressupostades, els departaments deuen demanar on està la meva pasta, el terreny no s'ha venut perquè no s'ha venut, tot i que estava previst en el pressupost el mes de febrer, i bé, com que hi ha romanent de tresoreria, doncs endavant. No? Romanent de tresoreria, per aquell que no ho sàpiga,
és el que quedaria a l'Ajuntament si demà tingués que tancar, hagués de tancar la porta. És a dir, jo tanco l'Ajuntament, pago tots els deutes, cobro tot el que em deuen i el que quedaria són aquests 2,5 milions d'euros aproximadament. Clar, aprovem unes ordenances, aprovem uns pressupostos en els que a la gent se li diu no, li mantindrem els ingressos, la pressió fiscal la mantindrem, bueno, pujarem 15 euros d'aquí, pujarem 15 euros d'allà, però l'Ajuntament en el seu dia a dia, com que bueno, vam anar així una miqueta amb sobrats de diners, no? Perquè generem aquest romanent, doncs l'Ajuntament genera diners, al final sembla com si fóssim una empresa en la que anem funcionant i anem generant romanent, no? Queda... I llavors, com que no executem aquesta venda de terrenys, doncs tirem contra el romanent. Bé, nosaltres som d'una altra manera de ser, creiem que si l'ingrés no hi és, però la despesa de l'Ajuntament ha de ser finançada, o sigui, si hi ha romanent, aquest romanent s'ha d'utilitzar i s'ha d'invertir, s'ha de fer en programes socials, s'ha d'invertir en 50.000 coses en les que l'Ajuntament necessitaria. No és normal que una administració pública generi un romanent d'aquesta magnitud. Val? Llavors, nosaltres en aquest punt ens sembla bé, ens abstindrem, no ens agrada aquesta manera de fer política, farem la modificació de crèdit, tirarà endavant. Evidentment, ja, com que s'incompleix la regla de despesa, s'aprova un pla, no sé com se li diu, un pla econòmic financer que sobre l'Excel diu que l'any que ve ho compensarem i endavant, tirarà endavant, farem les modificacions i tal, però el terreny seguirà sense vendre's i segurament tornarà a aparèixer el pressupost 2019. Està clar que estem en un any previ a eleccions i toca. Alguna intervenció més? No? Molt bé. Abans de procedir a votació al punt, voldria fer unes clarificacions. I deixarem lo de la venda del terreny per al final. A veure, per més voltes que li vulguin donar i explicacions que els vulguem sentir, hi ha dos aspectes. Una, el punt tracta dos aspectes. Una, les modificacions pressupostàries, que això, com cada any s'explica dos o tres cops, que són ajustos derivats de circumstàncies que tenen les previsions. D'aquí el nom de pressupost. Pressupost és una previsió. En tot cas, per això existeixen les modificacions pressupostàries. En tot cas, més val haver de fer modificacions pressupostàries, com fan la majoria dels ajuntaments, que no pas ser incapaços d'aprovar un pressupost des de fa anys i no assenyalar-lo. Pel que fa al canvi de finançament, com ha explicat el regidor, el canvi és per conveniència als interessos municipals, per raó de temps i perquè si financem en càrrec el romanent, no ens castiga pel càlcul de la regla de la despesa. Si volen més explicacions, es poden llegir les actes de cada ple en el que s'hagin debatut modificacions pressupostàries com sempre. Sempre és al mateix temps, sempre és al mateix punt, sempre són les mateixes explicacions, no saben vostès gestionar, nosaltres ho faríem diferent. Estem acostumats a la ple. Insinuacions, estem acostumats. Sempre venen del mateix sector. Ja li vam dir a la comissió informativa que la venda del terreny, doncs, evidentment, no es faria al febrer. Com també se'ns va tirar encara a la comissió informativa que havíem dit que el terreny el vindríem al febrer, clar, evidentment, al febrer d'aquest any, com podran comprendre, impossible, no?, vendre el terreny al febrer. Però veig que els hi preocupa molt el tema de que si es vendrà o no, que portem dos anys indicant el pressupost, que no es vendrà, que etc. Bueno, ja hem sentit les declaracions del senyor Carles Miquel. Doncs miri, ho sento, perquè no podrà dir més. Hem rebut per part de la Generalitat de Catalunya l'autorització perquè es pugui vendre el terreny. Perfecte, fabulós. Ho ha dit? Fabulós. Home, una cosa positiva, va? I no sé, fabulós no, important, molt important, perquè això va pel poble, perquè totes les inversions que hem fet van pel poble.
perquè ho ha, es proposa aquí una sèrie de modificacions d'inversions i van directament al poble. No agrada sentir això, però és així. Per tant, el dia 6 de juny d'aquest any, no de l'any que ve ni de l'any passat, sinó d'aquest any, hem rebut l'autorització de la Generalitat per vendre el terreny i per tant a partir d'aquí ja podem començar a iniciar la venda. Per tant, si tot va bé, el poble tindrà ingressos extres. I evidentment, com que tindrem ingressos extra, a qui no li agrada, ho sento molt, doncs continuarem fent coses pel poble. D'acord? Dit això, procedim a votació al punt. No tinc la titulació exacta, espera un moment, que tinc aquí. Modificació de crèdit. Vots a favor, sisplau? Vots en contra? Abstencions. Següent punt. Pla econòmic i financer, senyor secretari, endavant. Vist el que disposa l'article 21 de la Llei Orgànica 2-2012 de 27 d'abril d'Estabilitat Pressupostària i Sostenibilitat Financera i l'article 116 bis de la Llei 7-1985 de 2 d'abril reguladora de la base de règim local, introduït per la Llei 27-2013 de 27 de desembre de racionalització i sostenibilitat de l'administració local, vist el decret d'alcaldia número 236-2018 de 23 de març 2018, pel qual s'aprova la liquidació del pressupost d'exercici 2017, atès que en l'esmentat expedient de liquidació 2017 es constata un incompliment dels principis d'estabilitat pressupostària i sostenibilitat financera, en concret l'objectiu de la regla de la despesa, vista la memòria formulada per l'alcaldessa presidenta explicativa de les previsions efectuades i que formen part de l'expedient que es proposa aprovar, atès l'informe favorable emès per intervenció municipal en relació a aquest pla econòmic i financer, atès el dictamen favorable de la comissió informativa celebrada el 6 de juny de 2018, es proposa primer aprovar el pla econòmic i financer que s'incorpora com a annex d'aquest acord d'acord amb els requisits mínims establerts a la Llei Orgànica d'Estabilitat Pressupostària i a la Llei de Bases de Règim Local. Segon, trametre aquest acord i l'expedient corresponent al Departament d'Economia i Coneixement de la Generalitat de Catalunya a les efectes de comunicació com a òrgan de tutela financera. Com bé es va explicar la Comissió Informativa i ha dit el senyor secretari, amb l'aprovació de la liquidació del pressupost del 2017 es va comentar que en continuïtat amb l'informe d'intervenció s'incomplia la regla de la despesa. Les causes d'aquest incompliment són les explicades a la memòria adjunta del Pla Econòmic Financer i que principalment venen donades per un esforç inversor. L'Ajuntament de Sant Fost de Campsentelles no ha de prendre cap mesura extraordinària, atès que al tractar-se d'un incompliment per un esforç financer es dona compliment a la regla de despesa el 31 de desembre del 2019, sense cap mesura addicional. Respecte a la resta de ràdios, sí que m'agradaria informar que hi ha estabilitat pressupostària, període mitjà de pagament per sota els 30 dies, romanent de tresoreria positiu, resultat pressupostari positiu, i s'ha passat d'una ràtio d'endeutament d'un 143% al 2013 al 58% d'aquest any i amb previsió del tancament del 2018 d'un 24%. Intervencions? Endavant, senyor Carles Miquel. No, simplement vull puntualitzar una cosa, perquè sempre ens diuen que les comissions no preguntem o no demanem coses, i precisament aquest cop vam preguntar per la venda de terrenys. La comissió va ser el dia 6 a les 8:30, a 8:45 del vespre. Jo no sé si la Generalitat fa tantes hores extres ara que ja està en funcionament, i potser us va arribar l'oferta de la venda de terrenys amb posterioritat a la comissió informativa, però nosaltres vam preguntar i no se'ns va donar aquesta informació. Alguna intervenció més? Vol contestar, senyor secretari? A la data d'aprovació de l'informe de Generalitat és el 6, va entrar el 7. I dic, clar, a mi se'n veu, està aquí. Posa data de signatura, 6 del 6. No, no, és per aclarir-ho. Molt bé. Procedim a votació. Què? Procedim a votació. Vots a favor, sisplau. Vots en contra? Abstencions? Següent punt, nomenament jutge de pau. Senyor secretari, endavant.
publicada aquesta mitjançant anunci al Butlletí Oficial de la Província, el tauler d'anuncis d'Ajuntament i la web municipal, la convocatòria per procedir a la proposta de nomenament del jutge de Sant Fost de Casentelles, titular i substitut, atès que ha estat presentada una única sol·licitud i que el candidat reuneix els requisits legals per l'exercici del càrrec, examinant l'expedient instruït per procedir a la proposta de nomenament i vist el contingut de l'article 101 i 102 de la Llei Orgànica del Poder Judicial, atès que l'únic aspirant presentat, el senyor Josep Santper Martínez, ha estat exercint de jutge de pau titular des de 8 d'abril de 2014 i està desenvolupant l'exercici del càrrec amb dedicació i a plena satisfacció als ciutadans i a l'administració local i de justícia, la qual cosa fa aconsellable el seu nomenament com a jutge de pau titular, atès el dictamen favorable de la comissió informativa celebrada el 6 de juny de 2018, es proposa, primer, proposar el nomenament del senyor Josep Santper Martínez com a jutge de pau titular. Segon, tramet aquest acord al jutjat de primera instància i instrucció per tal que rebi la proposta a la sala de govern del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. Tercer, comunicar aquest acord a parts interessades. Intervencions? No? Doncs procedem a votació. Vots a favor? Bé. Següent punt. Senyor secretari, endavant. Vista la necessitat de promoure totes les expressions culturals i socials mitjançant l'enfortiment de la comunicació local, vist el reglament del Servei Públic d'Emissora de Ràdio Municipal aprovat en ple amb data 14 de febrer 2012, per tal d'ampliar les vies de comunicació de Ràdio Sant Fost mitjançant freqüència modulada, atès el dictamen favorable de la comissió informativa celebrada el 6 de juny de 2018, es proposa, primer, sol·licitar a la Secretaria de Telecomunicacions, Ciberseguretat i Societat Digital de la Generalitat de Catalunya la reserva provisional de freqüència per a la instal·lació i posada en marxa d'emissió sonora de freqüència modulada per a ús municipal. Segon, facultar a l'alcaldessa per l'assignatura dels documents necessaris relacionats amb aquesta sol·licitud. Molt bé, intervencions? Endavant, senyor Conesa. Senyor Conesa, no? Gràcies. Sí. Aviam, reglament de servei públic d'emissora de ràdio municipal, com bé diu el secretari, des del 2012 en vigor. Òrgans de govern de l'emissora. El Consell. El Consell és l'òrgan superior de govern i serà integrat per l'alcaldessa o el regidor amb qui delegui, que serà la, qui presidirà aquesta entitat, els regidors delegats de Cultura i de Joventut, un regidor designat de cada grup municipal, el director de l'emissora, un representant dels tècnics municipals escrits al servei, un representant de les persones o entitats col·laboradores, i actuarà com a secretari, el nostre secretari estimat Artur, de la corporació. Vale. Hi ha algú d'aquí que hagi estat convocat mai a un consell? No? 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 Vale. Segueixo, seguim. La Junta elaborarà les propostes de programació, vetllarà per un programa de qualitat, assessorarà el director en qüestions relatives a programació, funcionament ordinari i emissora, el Consell es reunirà un cop l'any, la Junta crec que era cada dos mesos... Algú està convocat a la Junta? No? No? Vale. Des del 2012 tenim aquest reglament sobre la taula. Des del 2012 l'única persona potestat per convocar tots els consells com la Junta és l'alcaldessa. Des del 2012 la persona que no ha convocat ni aquestes juntes ni aquests consells és l'alcaldessa. I vol que ni facultem a vostè a la potestat de signar documents relacionats amb aquesta emissora? Quan s'ha passat pel folre el reglament aprovat el 2012 d'aquesta emissora? Abans de res, demanaria explicacions per què durant 6 anys no s'ha convocat cap consell de l'emissora. No s'ha convocat, pel que he vist, cap junta de l'emissora. Llavors, l'òrgan que hauria de portar aquesta proposta aquí al ple és el consell, que no s'ha reunit mai. Com ve a parar aquesta petició de fer-me aquí, si qui ho ha de fer és el consell de l'emissora? Per què no s'ha fet cap tràmit durant 6 anys? S'ha normalitzat això, s'ha fet bé les coses i s'ha treballat conjuntament com es treballa les coses en un poble i des de la política en una entitat que ha de ser municipalista, oberta i que ha d'estar al servei de tots els municipis i de tots els ciutadans d'aquí de Sant Fost. Per què gestionen això com si fos el seu cortijo personal?
Sí, expliqui-m'ho i si ho entenem, donarem suport a això. Si no, demanarem que es creï, que es convoqui aquesta comissió, que es convoqui una junta, que es facin bé les coses i demanar a l'FM com Déu mana. Ens explica per què no s'ha convocat en 6 anys cap d'aquests òrgans de govern de la ràdio? Bueno, abans de que contesti l'alcaldessa, jo simplement vull agrair en nom de l'equip de govern a l'Associació de Teatre Segle XX perquè realment amb el senyor Xavi Conesa ho ha fet molt bé, realment. Alguna intervenció més? Sí, yo una, pero me gustaría hacerla después de la explicación. No. ¿Puede ser? No. Yo aparte de posiblemente, si es por urgencias de fechas, podríamos decir que se hiciera la gestión para solicitarla, pero evidentemente creo que habría de convocarse la llamada de esta comisión. Y la pregunta iba dirigida a, en relación a parte de lo que ha puesto Conesa, señor Conesa, si esto a nivel económico tiene alguna repercusión. ¿Alguna intervención más? Ah, per rèplica sí. Ah, vale, no. Acaba de Conesa. No, vostè... Li vol replicar el senyor Álvarez? Està dient. Ah, doncs digui-li, repliqui. No. Jo soc el segon torn, evidentment. Vostè no. Endavant. Té algun problema amb el segle XX? Té algun problema amb mi? Té algun problema amb com m'expreso? Té algun problema en què li digui les coses a la cara? No. Només estic dient que felicito el segle XX perquè amb vostè va fer molt bona feina. Jo crec que està superbé. És una entitat que fa teatre i amb vostè l'ha lograt. Escolti'm, si jo estic encantat del segle XX, ojalà que tothom surti del segle XX com vostè. Jo he dit alguna cosa del segle XX, em sembla que no. Jo crec que l'ha fet molt bé, escolti'm. Vostè aquí per fer política, si vostè va fer el pallasso pel seu problema. Escolti'm. Com deia el senyor Álvarez, hi ha un tema econòmic darrere que ens agradaria saber, també, així com una memòria explicativa respecte a la programació, les previsions de finançament, tota la documentació que s'ha d'entregar i que no ve acompanyada amb aquesta moció. Per tant, no sé per què l'urgència de fer tot això sense parlar-ho tranquil·lament amb la gent de la ràdio, amb la gent dels consells, amb la gent de la Junta, i fer les coses com Déu mana, i parlant, sense faltar el respecte i sense tenir que tirar aquí de teatres, ni tonteries d'aquestes. Vostè mai ha dit pallasso. No, estic per estar per fer, si està aquí per fer els pallassos. Vostè mai ha dit pallasso. Demano, sisplau. El maleducat és vostè. Sisplau, sí. Vostè és el maleducat. El maleducat és vostè, senyor. ¿Vale? Jo no li he faltat respecte, li he dit que vostè és un teatrero. Això no he faltat respecte. A veure, demano sisplau. Vostè és un mal regidor. Silenci. I després ve aquí dient... Prou, sisplau, demano prou. Sisplau, demano finalització de l'espectacle que estan donant. Sisplau. Tots dos. A veure, senyor Conesa, miri, ja li vaig dir a la comissió informativa que evidentment no ens havíem reunit i que quan volguéssim ens tornaríem, diguéssim, dia i hora. Jo ja ho vaig dir a la comissió informativa, vostè va passar completament, ja em pot fer les senyalitzacions. 6 anys. M'és igual, és que ja estic acostumada, és que estic tan acostumada que em retreguin tot. 6 anys. Sí, bueno, i què? Ah, vale. I què? 6 anys, sí. Per què? Perquè, pels motius que siguin, ja quan arribem a reunir-nos per l'ordre, ja ens reunirem. La comissió informativa ja ho vaig oferir i vostè va passar olímpicament del que li vaig dir. I ara ve aquí a fer les seves coses. Però és que vostè, jo crec que és que no se n'assabenta del que es va votar avui aquí. M'entén? No se n'assabenta. I li dic amb tot el carinyo, de veritat, li dic amb tot el carinyo. I torno a llegir. Sol·licitar a la secretària de Telecomunicacions, Ciberseguretat i Societat Digital de la Generalitat de Catalunya la reserva provisional de l'emissió sonora FM. Sol·licitar la freqüència. Sap el que vol dir sol·licitar? Doncs això és el que estem fent. L'estat del Consell. Perdoni, sol·licitar la freqüència. L'estat del Consell. Estic parlant jo no l'interrompo. Aquí està demostrant vostè coses que li afectarien personalment i que no li agradarien que li diguessin encara. Per tant,
demostri la seva actitud correcta. Sol·licitar. És l'únic. A freqüència, ja està. Potser la Generalitat ens diu que no. Després, si ens diu que sí, doncs hem de fer tota la tramitació que vostè ha dit, però primer hem de sol·licitar-la. I a quin cost té la sol·licitud? Zero. Val? Zero. La sol·licitud de la freqüència modulada té un cost zero. No es preocupin. Després d'aquest ple farem el consell de l'òrgan i hi haurà els membres que vostè ha dit i el que, està, el que vostè acaba de comentar. Que jo ja vaig dir a la comissió informativa, però ningú va dir res d'aquella constància. Per tant, dit això i explicat exactament què és el que votem, procedim a votació del punt de la proposta d'acord del ple ordinari del 12 de juny, que és la sol·licitud de reserva de freqüència modulada. Vots a favor, sisplau? Vots en contra? Abstencions? Molt bé, següent punt. Endavant, endavant. Ratificació de la xifra de població. La Junta de Govern Local de data 29 de maig de 2018 va aprovar la xifra oficial de població a 1 de gener de 2018 que literalment diu la llei 4.996 de 10 de gener que modifica els articles relacionats amb el padró d'habitants de la llei 785 de 2 d'abril reguladora de bases de règim local estableix la informació de tots els padrons municipals i la seva coordinació per part de l'Institut Nacional d'Estadística i que les xifres resultants de les revisions anuals poden ser declarades oficials. En el desenvolupament d'aquesta disposició, en el decret 2612-1996 de 20 de desembre, es dona una nova redacció dels articles 81 i 82 del Reglament de Població i Demarcació Territorial de les entitats locals, aprovat pel Reial Decret 1690-1986 d'11 de juliol. L'article 81, en la seva redacció actual, estableix que els ajuntaments han d'aprovar la revisió dels seus padrons municipals amb referència a 1 de gener de cada any, tot formalitzant les actuacions dutes a terme durant l'any anterior. Els resultats numèrics de revisió anual es traslladaran a l'Institut Nacional d'Estadística. D'acord amb l'article 21.1.s de la llei 185 de 2 d'abril, que assigna a l'alcaldessa l'exercici d'aquelles competències que la legislació de l'Estat o les comunitats autònomes assignen al municipi i no atribueixen a òrgans municipals, s'acorda aprovar la xifra resultant de les persones inscrites en el padró municipal de Sant Pol de Capçanelles a data 1 de gener de 2008, essent la població total de 8.722 habitants, segons ratificar aquest acord en el proper ple que se celebri. Atès el dictamen favorable de la comissió informativa celebrada el 6 de juny de 2018, es proposa la ratificació de la xifra de població a 1 de gener amb una població total de 8.722 habitants. Molt bé, alguna intervenció? No? Doncs procedim a votació. Vots a favor, sisplau. Molt bé, següent punt. Desestimació, al·legacions, concessió d'aneu. Endavant. El ple d'aquest Ajuntament, en sessió ordinària de 10 d'abril de 2018, va adoptar l'acord que en la seva part dispositiva diu literalment 1. Ratificar el contingut del decret d'alcaldia de data 22 de febrer de 2018 i incoar procediment de resolució contractual de la concessió d'obra pública per a la construcció i explotació del terme municipal de Sant Pol de Capçanelles. 2. Atorgar a la concessionària Arc Concessionària d'Obres i Servicios S.A. un termini de 10 dies hàbils per efectuar les al·legacions que consideri oportunes a aquest procediment. 3. Comunicar els presents acords de l'entitat hipotecària de la concessió BBVA, atorgant-li també un període de 10 dies hàbils a efectes d'al·legacions. 4. Incoar un expedient de fiscalització econòmica de la concessió a càrrec de la intervenció municipal per tal de determinar i avaluar les irregularitats detectades en l'anàlisi de l'expedient d'actualització de l'import de la subvenció nivelladora. 5. Suspendre cautelarment els pagaments municipals de la concessionària ARC fins al procediment de liquidació legalment previst. En data 3 de maig de 2018, ARC, concessionària de servicios S.A., ha formulat al·legacions amb el contingut que es dona per reproduït per incorporació a l'expedient de les fiscalitzacions i que reprodueixen els arguments formulats de contrari en tràmit d'audiència amb motiu de la notificació del decret d'alcaldia 79 barra 2018.
sol·licitat informe extern al lletrat Marcelí Pons Duat, aquest considera que s'escau desestimar les al·legacions pels mateixos fonaments exposats en el seu anterior informe, a més amb motiu de la incoació de l'expedient de resolució contractual. S'incorpora també a l'expedient aquest informe de maig de 2018. Pels antecedents esmentats, i atès que no són desvirtuats en cap aspecte els fonaments de la resolució, atès el dictamen favorable de la comissió informativa celebrada el 6 de juny de 2018, es proposa, primer, desestimar les al·legacions formulades per ARC, Concessionària de Servicios S.A., d'acord contra l'acord de data de 10 d'abril de 2018 de ratificació del decret d'alcaldia 79/2018 i incoació d'expedient de resolució contractual de la concessió d'obra pública i explotació de l'Ateneu Municipal de Sant Fost de Capçanelles pel fonament de l'informe jurídic que s'incorpora a l'expedient. Segon, notificar aquesta resolució a ARC, Concessionària de Servicios S.A. i a BBVA, entitat titular del crèdit hipotecari de la concessió. Doncs, com es va explicar a la comissió informativa, les al·legacions són una reiteració idèntica de la que va fer ARC amb motiu del decret d'alcaldia que iniciava el procediment. Les raons per al sistema són les mateixes que ja es van comentar i que recullia informe de l'assessorament extern, com bé ha dit el senyor secretari. Intervencions? No? Doncs procedim a votació. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Següent punt, mocions, grups municipals, dues presentades pel Partit Socialista, tres presentades per Esquerra Republicana. Ho dic bé, no? Doncs comencem amb la primera, el Partit Socialista, endavant. Moció que presenta el grup municipal socialista per un Sant Fost verd i ecològic. Vaig directament a l'exposició de motius. Atès que un dels objectius de tots els governs, inclòs a la Unió Europea, és la conservació i millora del nostre entorn i de les nostres zones forestals, donat que vivim en un paratge que fa que ens sentim en contacte permanent amb la naturalesa, donat que el nostre entorn forma part de la serralada marina i aquesta té un component de bosc mediterrani, donat que l'entorn de la serralada marina hi ha una part que queda fora del seu àmbit d'actuació i que per tal cosa les altres administracions i els propietaris han d'exercir actuacions per tal de posar cura d'aquest paratge. Donat que el nostre municipi, com altres parts del territori, per un costat l'administració i per altres propietaris en terrenys, posen de manifest el poc i a vegades nul interès per tenir cura dels seus boscos. Donat que a l'àmbit d'actuació per la prevenció d'incendis s'han d'establir les anomenades franges de seguretat, donat que aquestes franges les administracions públiques la fan contractant a empreses que es presenten a les licitacions o es contracten com a especialista en la realització d'aquesta feina, donat que aquestes empreses, com tota iniciativa empresarial, té com a finalitat obtenir benefici, aquest benefici ha d'estar marcat pel propi acte de desglossar i no per la venda de fusta, per la qual cosa a vegades existeix la sospita que es talen arbres de, cometes, gran porte, arbres adults. És per això que s'ha de donar l'ensenya i obligatòria selecció per saber quins arbres s'han de tallar. Durant aquest entorn també cal marcar quins arbres s'han de tallar i quins s'han de deixar, donat que la majoria de la massa forestal està constituïda per pinus i donat que està comprovat que és una espècie piròfita, donat que es pot constatar el número insignificant de cuerpus suber, alzina, que eren palès que aquestes espècies són resistents a la ignició, però d'això el grup municipal socialista se'n pot a cap d'unitella, demana al ple de l'Ajuntament que quan es facin les franges de seguretat quedi totalment prohibit la tala de roures, alzines o sureres, que es faci una selecció prèvia a l'inici de la tala marcant els exemplars a protegir, que la tala d'aquestes espècies protegides, si no el cas, comporti sanció econòmica per delicte ecològic a l'empresa que fa aquestes feines, que l'empresa que fa la feina de tala li sigui prohibida la venda de fusta, que l'empresa que fa la tala estigui obligada a disposar d'una màquina trituradora i que deixi el triturat al mateix bosc, que produirà l'encorxat amb la matèria vegetal de tornada al bosc, que a més de portar nutrients conserva la humitat del sol i dificulta la propagació del foc. Donat al llarg d'aquests acords, el Consell Comarcal, l'Associació Catalana de Municipis, la Diputació de Barcelona i la Mesa del Parlament. Molt bé, vol fer alguna intervenció, senyor Álvarez? Sí. Únicamente por iniciar de alguna forma. El promedio de árboles por habitante en este planeta está en 422. Cada año destruimos algo así como 15 millones de árboles en la tala o en los incendios.
y plantamos unos 10 millones, lo cual ya tenemos de entrada un déficit de 5 millones de árboles que empieza a ser, o hace tiempo que es peligroso. Simplemente otro dato, se requieren unos 22 árboles por persona para atender la demanda de oxígeno de una persona en un día. Pensemos que desde que nos podemos considerar la raza humana, que estamos en civilización, cerca del 46% de los bosques de este planeta han desaparecido. Como se dice en la moción, nuestro entorno tiene las características de bosque mediterráneo, por lo que es hora de empezar a proteger los árboles que más beneficios pueden aportar para el ser humano de nuestro entorno. La encina, que es uno de los árboles que puede llegar a medir desde 16 hasta 30 metros de altura y que tiene una vida de unos 700 años, se reproducen fácilmente por semillas, pero también por brotes. El roble, que es un árbol que está en peligro de extinción en nuestra zona, en algunos sitios ya ha tenido que ser protegido, y cuando se reproduce, debido a su lentitud, es difícil verlo. Se caracteriza también porque consigue... Y, por poner cifras, por detrás de casi, fijaros bien los números, ¿no?, de 50 toneladas de CO2 por año que absorbe un pino carrasco, que no es muy frecuente en nuestra serrada marina, el pino piñonero es capaz de absorber unas 27 toneladas, la encina y el roble unas 5 toneladas de CO2 al año. El valor de los árboles, de esa simple lectura, vemos que realmente es incalculable. Son los que protegen además el suelo, dan cobijo a los animales y son una de las principales unidades estructurales de los ecosistemas. Pero además aportan otros beneficios a los seres humanos y nosotros se lo devolvemos con malos tratos, con incendios, con deforestación y con contaminación. Ellos, digo los árboles, la naturaleza, a veces nos responde con terapias antiestrés, nos proporcionan áreas de ocio y esparcimiento y limpian la atmósfera que nosotros ensuciamos. El ser humano, en líneas generales, parece estar obsesionado con perjudicar a la naturaleza y ella, en cambio, parece que está empeñada en cuidarnos. Esta moción está pensada en dos partes. Por un lado, poner de manifiesto nulo interés por cuidar el bosque, ya que tanto administraciones como particulares realizan inversiones mínimas y que todo lo que esto contempla bajo el punto de vista solo es ahorrar gasto. Pero a su vez, la administración debe ser un ente vigilante y sancionador, que no estamos acostumbrados a eso. Por lo que nuestro propósito es forzarla a que tome una actitud positiva y activa con respecto a los bosques. Por otro lado, nuestros bosques deben ser una especie que debemos proteger, que sea a su vez un generador de riqueza, pero nunca un sistema para especular y obtener riqueza a costa de nuestro futuro. En este sentido, claro, pido el voto favorable de esta moción. Pero además, esto viene a colación de que justo en esta fecha se están haciendo alguna franja. He pasado por allí y ha dado pena verlo. Los árboles, aparte de cortar de gran tamaño, parece que los que dicen que podan, parece que lo que hacen es el afeitar. O sea, es impresionante. Por ejemplo, he tomado una fotografía de lo que dicen que es un roble y lo que han quedado ha sido simplemente el palo del roble. Ha habido talas de esta característica, encinas de 70, 80 o 100 años, alrededor de la que han cortado esto, pero además todo lo que significa por donde corre la savia, destrozado para sacar precisamente los troncos grandes. Creo que es el momento de que nosotros, como Sanfor, tomemos conciencia de que o cuidamos nuestro entorno o nuestro entorno hará que desaparezcamos nosotros también. Bueno, a part de les intervencions que suposo que algú voldrà fer, nosaltres hem demanat un informe tècnic
al tècnic municipal de Medi Ambient i li demano al senyor secretari que el llegeixi, sisplau. Sí. Informa als serveis municipals en relació a la moció que presenta el senyor Juan Álvarez Cebrián en edat de vegades. Havent llegit el text, respon punt 1. La llei 5/2003 de 22 d'abril i el decret que desenvolupa la llei 123/2005 de 14 de juny estableixen com s'ha d'executar les franges de protecció contra incendis forestals i un criteri de prioritats a cara a decidir quines espècies s'han de mantenir. Efectivament, les espècies del gènere Quercus, que es detallen a la moció, són interessants de mantenir, però això no vol dir que no es puguin tallar els peus que calgui per tal de garantir les densitats que estableix la legislació. Per tant, el criteri és eliminar les espècies del gènere Pinus que es troben dins de la franja i deixar aquells peus de les espècies del gènere Quercus que es trobin a uns 6 metres d'altres peus i les capçades no es toquin. 2. La selecció prèvia de peus es fa sempre, però es marquen els peus de tallar, no els que es deixen. Primer es desbrossa per poder realitzar la talla i després es tallen els peus del gènere Pinus intentant no malmetre els peus que no s'han de talar. No obstant, amb les tasques de tala i desembosc pot ser que alguns peus quedin afectats. Per tant, sempre s'ha de fer un replanteig dels peus que s'han de deixar. 3. No es tracta de cap delicte ecològic seguir les directrius que marca la legislació vigent. 4. La venda de fusta permet que sigui viable econòmicament la retirada del material inflamable de la franja de protecció contra incendis forestals. D'altra manera, el cost seria molt més elevat. A més, com a concepte de gestió de la massa forestal, la correcta gestió de boscos no és possible sense que els costos siguin compensats en part per la venda de productes forestals, en aquest cas la fusta. 5. El triturat de les franges vegetals es fa amb desbrossadores i queden repartides per tota la franja. Si es portessin a una màquina trituradora, a part de tenir un cost més elevat, l'arrossegament de branques podria comportar més erosió del sòl i les restes triturades no es podrien repartir homogèniament per tota la franja de protecció contra incendis forestals. Molt bé. Intervencions? No, diga. Que el argumento legal, perfectamente, es ese. Pero yo les pido, los técnicos de esta corporación, y por supuesto, por eso la moción pido elevarla a Diputación y a la Mesa y al Consejo Comarcal y a la Asociación de Municipios, para que in situ se visualice. Todo lo que se está diciendo ahí perfectamente no tiene que ver nada con la realidad, nada, absolutamente nada. Pásense ustedes y verán la franja cómo está. Les indico por dónde han empezado, que no sé dónde terminará. Justo detrás de los apartamentos, pásense. Y verán lo que dice el texto. Si corresponde con algo de lo que hay aquí. Molt bé, com que estem, a veure. L'informe tècnic ha fet referència a dues lleis, la 5/2013 de 22 d'abril i el decret que desenvolupa la llei 123/2005 del 14 de juny. Jo li vull fer una pregunta al senyor secretari. Clar, és un tema que ens preocupa a tots, no? Nosaltres podem, aquesta moció que ha presentat el Partit Socialista en el tema legal, tirar-la endavant, encara que la llei digui que nosaltres hem de fer les franges tal com indica? Perdó. Anem parlant, sense entrar en com estan fets per no ser, i a més sembla que no és el que es discuteix, almenys amb la part dispositiva de la moció. Que quan es facin franges de seguretat quedi totalment prohibit la tala de roures, d'alzines o soleres. Això és un acord il·legal. Tu no pots prohibir totalment la tala en aquells casos que la llei diu que hagis de talar. I l'exemple que posa el tècnic és clar, si la densitat, un cop tallat els pins, això queda clar, primer treus tots els pins. Si la densitat que queda d'alzines, roures o soreres és superior a la que diu la llei que hi ha d'haver dins de la franja, has de tallar alguna alzina per força. A més, hi ha un ordre, et diuen primer els pins, després les alzines, després els roures i per acabar les soreres. L'ordre és aquest, i el que passa és que efectivament no pots tallar cap alzina mentre hi hagi un sol pin de la franja. Però un cop fet això, ha de respectar les densitats que marca la llei. Per tant, prendre un acord dient
que es prohibeixi, et diran, escolta, vostè no pot prohibir-ho. No està en les seves competències anar contra el que diu la llei de com es fan les franges. Que es faci una selecció prèvia, ja es fa. El que passa, aquí diu, marcant els exemplars a protegir, es fa al revés, és el que dit allò tècnic. Es marquen els que s'han de tallar, però és igual. També els que no tenen marques són els marcats. És a dir, tant li fa. Aquí no hi hauria cap problema perquè ja s'està fent. Que la tala d'aquestes espècies protegides, si es dona el cas, comporti sanció econòmica per delicte ecològic a l'empresa que fa aquestes feines. A veure, si hi ha una talla que és dintre, insisteixo, si deia de la llei, no només un delicte, sinó que és obligatori. Va? Si n'hi ha alguna, si tallen un arbre que no han de tallar, efectivament, caldrà veure quina infracció és, perquè no som qui nosaltres per dir si això és delicte ecològic. Perquè suposo que parlaries amb el tall i escolti, el delicte ecològic és a partir de... Però bueno, en tot cas, insisteixo, depèn de quin tipus de talla. Que l'empresa que fa la feina li sigui prohibida la venda de fusta. I tornem a ser. Si fas això, t'impugnen automàticament. Tu no pots prohibir una cosa que està previst com a forma de finançament parcial de l'execució de... És més, i perdona, aquí sí que entro una mica en el tal. Prohibir-ho perquè sospites que tallaran arbres que són més rendibles per produir fusta és donar per suposat que tots són delinqüents i per tant prohibeixo vendre perquè com tots són delinqüents així he dit el delicte. Això no es pot fer així. És a dir, tu el que has de dir és, en tot cas, establir les sancions pels casos d'incompliment, evident, això sí. Però bé. Que l'empresa que fa la tala estigui obligada a disposar la màquina de trobar... Aquí no entro. Aquí pot dir el que vulguis, el tècnic té el seu criteri, perquè sí que legalment pots decidir el que et sembli quan tu fas el plec per contractar les empreses. Això cap problema. Com a criteri legal, amb independència... Bé, perfecto. Habíamos intuido algo de todo esto, ¿verdad que sí? Sabías. Vale. No sé, al final, si hemos de cambiar, puede cambiar el redactado. Según cómo, igual no me interesa ni cambiarlo. Solo pondré un ejemplo. Determinadas personas de este mundo saben que si entran en el bolsillo de una persona y roban menos de, pues es una falta, y si pasan esa cantidad es un delito. Todos sabemos eso. Ahí quedó el comentario. Pero al menos los presentes les rogaría que por el camino de los apartamentos pasen y vean. Solo pasen y vean. Y no hablamos si hay delito, si no hay delito, si ya se cometen infracciones, si es una falta o si es... Pasen y vean. Y si tantos problemas tiene, creo que la moción no se presenta porque se apruebe porque sí, sino que sí ha entrado en la conciencia de todos los presentes, y si todos los presentes mañana, pasado o al mes que viene se dan una vuelta por la zona y ven lo que hay, creo que el efecto de la moción ha surtido. Jo puc entendre la seva moció i la seva explicació i la puc... podem estar totalment d'acord amb el que planteja, però aquí hi ha una llei que empara i que desgraciadament no ens permet moure'ns molt. Val? També el que li haig d'entendre també que estem parlant de franges de protecció als veïns davant d'un incendi i potser el que diré no sonarà bé, però tot el que sigui seguretat pels veïns és prioritari, no? Encara que jo realment sóc una defensora de la natura, vull dir que no vull dir que una cosa no sigui una altra, no? Per tant, jo li demano a veure si vostè aquesta moció la vol procedir a votació, té tot el dret de procedir a votació, si la vol acabar de treballar i la deixar a la seva mesa i acabar-la de treballar per proper ple i modificar alguna coseta perquè pugui ser amb vots favorables, per unanimitat, diguem-ne. I si no és així, li demano també que ho pugui convertir en un prec, perquè tots estiguem, no sé, no ens sentim... no tinguem aquesta divisió, no?, de sentiment que ens produeix una moció d'aquestes característiques en la qual jo, a la seva exposició, li dono la raó, però ha d'entendre que aquí hi ha una llei i que la llei s'ha de complir.
si vostè continua amb aquesta moció tal com vostè la planteja, en la qual entenc les seves raons, i potser la comparteixo, però com a equip de govern que tirem endavant i que governem i que encara que ens diguin gestionem, encara que ens diguin que no, doncs haurem de votar. Amb aquest incís, que li quedi molt clar. Es en respuesta simplemente a que los vecinos que están o que vivimos por allí, pues evidentemente nuestra seguridad impera y demás. Yo digo lo de la trituradora, porque eso sí que hay estudios, que todo el vegetal que queda triturado y queda en el suelo, aparte de servir de manto y demás, impide los propios incendios. Vuelvo a repetir, pásese por allí y verán cómo la hojarasca, son las ramas pequeñas que no venden, está allí. O sea, solo falta que pase alguien, no con gasolina, con un cigarrillo, o que lleguen las altas temperaturas y haya un cristal cerca. Y veremos lo que hace la franja de seguridad. Creo que eso, la ley, evidentemente, no creo que contemple que... No lo creo. Por tanto... Yo más que retirar la moción o dejarla como si el resto del grupo está de acuerdo y quiere, igual que una vez se quede una moción sobre la mesa, se puede volver a quedar, la consensuamos todos y todos están de acuerdo y la volvemos a presentar. Que no, la retiro porque creo que el efecto es que todo el mundo sepa y oiga lo que yo quería decir y que vean si pasan por allí lo que allí hay. ¿Alguna cosa a dir? ¿Ha fet un oferiment? Digueu. La deixem sobre la mesa i la acabem. Com que segurament hem de tenir un ple a finals de juliol, que no es toca, otra vez otro pleno ordinario, pues la planteamos, la trabajamos, si le parece bien, señora Álvarez, y la volvemos a presentar en el y comprobaremos lo que usted ha dicho sobre la prensa. ¿Vale? Pues queda esta moción sobre la mesa. Següent moció, també del Partit Socialista, moció per la ratificació pel conveni 189 de l'OIT sobre les persones treballadores de la llar. Endavant. La llegim tota o vamos a la... No, com vostès diguin, jo. Senyor secretari, té la paraula. No, jo no tinc la paraula, jo. Jo ja l'he llegida. El que la presenta. El cuerpo necesita explicaciones suficientes de por qué pasó que diste pases a los acuerdos. No, digo que es muy larga. Se agradece que me ahorres la tortura. Los compañeros la habrán leído todos. Se ha distribuido. Venga, la propuesta, la parte dispositiva, diu: acords, instar al Congrés dels Diputats i al Govern de l'Estat Espanyol a ratificar de forma immediata el conveni 189 de la OIT que obliga a l'equiparació de drets laborals de les persones treballadores de la llar a la resta de treballadores del règim general de la Seguretat Social. Eliminar el sistema especial de la Seguretat Social per a les persones treballadores de la llar i la seva incorporació immediata al règim general de la Seguretat Social per a la igualtat de drets amb el conjunt de les persones treballadores, fent especial menció a l'equiparació en el dret a la prestació d'atur, la cobertura de maternitat, les prestacions per incapacitat laboral transitòria, així com la introducció de mesures correctores en les cotitzacions per garantir el dret a una jubilació digna. B. Eliminar la finalització del contracte per lliure desistiment, que equival a acomiadament lliure, i que es garanteixi la protecció dels drets fonamentals de les persones treballadores. C. Complir amb l'obligatorietat que tots els contractes siguin per escrit per garantir els drets laborals de totes les persones treballadores de la llar i especialment per facilitar l'accés a la regularització administrativa i evitar la irregularitat sobrevinguda. D. Flexibilitzar els requisits i tràmits previstos a la llei d'estrangeria per obtenció i renovació de les autoritzacions de residència i treball. 2. Donar trasllat del següent acord al Parlament de Catalunya, a les Corts Generals, al Govern de l'Estat Espanyol, a l'Associació de Dones del Municipi de Pont de Capdentelles i a totes les entitats de Catalunya que... Vol fer alguna intervenció, senyora Álvarez? Primero, esta moción, ¿por qué? Pues esta moción es porque también en nuestro municipio pues, hay algunas personas que trabajan
en nuestros domicilios, aunque yo no tengo, en mi casa no tengo nadie, pero sí que en otros domicilios sí que las hay. Y las quejas de los trabajadores de este municipio son universales. Empezar porque la OIT entiende que es necesario fijar unos derechos laborales y unas condiciones dignas, e incluso habla de decentes para los trabajadores y trabajadoras domésticos, y entre esos está la libertad de asociación, la negociación colectiva, la eliminación del trabajo forzoso y la abolición del trabajo infantil. No obstante, el texto ha sido rechazado en España, en el Senado, con los votos en contra del Partido Popular. ¿Qué personas entrarían o estarían bajo el paraguas de este convenio que promueve la OIT? Estarían todo lo que son las personas cuidadoras, las lavanderas, planchistas, cocineras, choferes, vigilantes, porteros, jardineros, todo ese personal que no es especialmente cualificado, pero hace lo que se llama a veces un trabajo invisible. El convenio que se propone fue firmado, ya tiene sus añitos, fue firmado en el 2011 y ha sido ratificado solo por 17 países. Y este convenio pondría las bases para conseguir que el empleado doméstico sea un trabajo valorado por su importancia y en igualdad de derechos con el resto de los trabajadores de otros ámbitos. Irregularidades, por llamarlo finamente, ha habido en este ámbito desde que existe el rico y existe la mano de obra barata o gratis. Irregularidades de algún tipo han sido registradas en nuestro propio Estado. Estoy seguro que la Asociación de Trabajadores de Vizcaya, que ha sido la comunidad autónoma que ha hecho el estudio, ha documentado que solo en el País Vasco el 77% de las internas tiene jornadas de más de 60 horas y muchísimas llegan a tener jornadas de 24 horas, los 7 días de la semana. El convenio 189 en concreto servirá para hacer frente a las numerosas situaciones de abuso que sufren sobre todo las trabajadoras internas, aquellas que viven con el empleador y que son las que sufren mayor desamparo. Además de las condiciones draconianas, a este tipo de personas los empleadores utilizan una especie de chantaje. Los niños te quieren, la abuela se acostumbraba a ti y no la cuida nadie mejor que tú, y esa persona se queda a las 24 horas sin ningún descanso, cuando el convenio de la OIT le dice que entre jornada y jornada tiene que haber 12 horas de descanso. Para los trabajadores que viven con el empleador, repito, no existen límites de jornadas ni de horas. El convenio de la OIT incide en estas situaciones y dedica un capítulo especial a las normas relativas a trabajadoras que viven con sus empleadores en condiciones para que se respete al menos su privacidad. El OIT hablaba en su momento de que los empleadores, con esa especie de chantaje emocional, no, vamos a hacer las vacaciones, te vienes con nosotros. Resulta que de cara a la galería le dan las vacaciones, pero esa trabajadora o ese trabajador está cuidando de los niños o de los ancianos de esa familia en su periodo de vacaciones. Y luego les dicen que han hecho las vacaciones. De la queja también de estos trabajadores, escuchamos, yo la he escuchado aquí en este pueblo, decirte que se considera o que consideran que ya está bien que el término sirvienta y chacha sea utilizado habitualmente. En España se hizo una aproximación de la conquista de derechos de estos trabajadores con la ley 27/2011 sobre actualización y modernización del sistema de la seguridad social y con el Real Decreto 1620 también del 2011 sobre relaciones laborales especiales del servicio del hogar familiar. Esto, que evidentemente parecía un avance, fue contrarrestado con el Real Decreto 29/2012, en el que se decía que aquellas personas que tuvieran menos de 60 horas laborables en jornada no tenía por qué cotizar a la seguridad social. Si a alguien le resulta esto especialmente duro, termino diciendo que los países que han ratificado este convenio son 17, y entre ellos os voy a enumerar para que nos demos cuenta de dos diferencias. Uno,
los países que respetan los derechos laborales y los países que creo que se han visto obligados a firmar el convenio, porque son los que aportan la mano de obra gratis o barata. Este convenio ha sido ratificado por Alemania, Argentina, Bélgica, Bolivia, Brasil, que lo pondrá en vigor el 1 de enero del 19, Chile, Colombia, Costa Rica, República Dominicana, Ecuador, Filipinas, Finlandia, Guinea, Guayana, Irlanda, Italia, Jamaica, Mauricio, Nicaragua, Panamá, Paraguay, Portugal, Sudáfrica, Suiza y Uruguay. Vemos los dos aspectos claramente. Unos países que sí se respetan los derechos laborales y otros países que lo han firmado porque muchos de sus inmigrantes están en el llamado primer mundo haciendo. Realmente los países que lo han firmado suelen ser por dos motivos también. Uno, porque son tan poderosos y tan acostumbrados a la esclavitud como Estados Unidos, y otro, porque están negando otros derechos como Arabia Saudí, China o Canadá. Canadá no tanto, pero Arabia Saudí y todos los países del Golfo no lo han firmado, precisamente porque ningún respeto, como la mayoría de nuestros trabajadores son mujeres, ningún respeto a los derechos de la mujer. Evidente, este tipo de trabajo lo hacen exclusivamente personas inmigrantes y que a veces son tomadas casi. Pido el voto favorable a esta moción y que a partir de hoy todos nosotros salgamos con una visión nueva con respecto a los derechos de estas personas, sobre todo si las tenemos cerca de nuestro propio domicilio. Molt bé, alguna intervenció més? No, doncs procedim a votació. Vots a favor de la moció? Vots en contra? Abstencions? Següent moció. Primera moció d'Esquerra Republicana. Són tres encapçalades amb el mateix títol, moció que insta l'Ajuntament al compliment de l'acord del ple. La primera, registre de 5.135. El ple del dia 13 d'octubre de 2016, el grup municipal d'Esquerra Republicana de Sant Fost va presentar una moció en la que es demanava, resumint molt, que els regidors de l'Ajuntament tinguéssim accés a les actes de la Junta de Govern Local en un màxim de 10 dies després de la seva aprovació, tret reconegut en la normativa vigent. Des de Secretaria del Govern Municipal es va insistir molt que el termini compta des del moment de l'aprovació i no de la celebració de la Junta, comprometent-se al compliment de la mesura. La moció fou aprovada per unanimitat. El passat 29 de maig s'han publicat a l'FTP, al que tenim accés els regidors del grup municipal, les actes de la Junta de Govern Local següents, entre parèntesis, la data de la seva aprovació. 30 de gener, aprovada el 20 de febrer. 6 de febrer, aprovada el 20 de febrer. 13 de febrer, aprovada el 6 de març. 20 de febrer, aprovada el 6 de març. 27 de febrer, aprovada el 13 de març. 6 de març, aprovada el 3 d'abril. 13 de març, aprovada el 3 d'abril. 20 de març, aprovada el 17 d'abril. 3 d'abril, aprovada el 17 d'abril. 10 d'abril, no disposem de l'acte de la data en què es va aprovar. I 17 d'abril, no disposem de l'acte de la data en què es va aprovar. Per aquest motiu, el grup municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya, Sant Feliu de Montella, demana, primer, que respectin els drets dels regidors del grup municipal pel que fa a l'accés a la informació que és pública i hauria d'estar al seu abast en els terminis legals i compromesos per aquest ple. Segon, que es revisin tots els acords de ple de la legislatura que comportin actuacions per part de l'Ajuntament, no declaratius, i se'n faci un seguiment per tal de comprovar-ne el compliment. Alguna intervenció sobre aquesta moció? Veiem que vostès no tenen cap respecte al ple, no tenen cap respecte als acords que es prenen al ple, l'Ajuntament és casa seva, és el seu cortijo, màxim el representatiu d'aquest poble. Abans ho hem vist amb el reglament de la ràdio, aprovat fa 6 anys, i a 5 dies abans d'aprovar això de l'FM, però si voleu fer una reunió. No, reunions s'han de fer, i per l'any. El 13 d'octubre, vam demanar tenir accés a l'avaluació de les actes. Es va insistir molt que s'entregarien aquestes actes 10 dies després de l'aprovació, o 10 dies després del ple. Cap problema. No hem fet ni punyetero cas de l'acord del ple.
estar entregant actes a 5 mesos després de l'aprovació, sense cap mena de problema. Només demano una mica de respecte. Respecte als acords que es prenen en aquest ple. Això no és a casa seva, això és a casa de tots els veïns i veïns de Sant Fost, representats per tot el que estem aquí. Si aquí s'acorda una cosa, fem-la. No marxin d'aquí un portasso i s'oblidin del que s'ha acordat aquí. I és per això que demanem que revisin tots els acords del ple de la legislatura i que actuïn en conseqüència. No vinguin aquí al ple i diguin sí, és que vostè fa molt bé el teatre, sí, és que vostè coneix no sé què, i fer un discurs de campanya, sí, no, no, retiri aquesta moció i després l'entra com a prec perquè així tots ens solidaritzem amb els pobres arbres. El que es vota aquí va a missa. No estem aquí per fer el panoli, estem aquí per dur a terme tot allò que s'aprova. I vostès això em sembla que no li fan ni punyetero cas. No em sembla, queda palès, i de fet per això hem entrat les tres mocions amb el mateix títol. En tenim moltes més, eh? Però hem dit, entrem-ne tres, a veure si reaccionen, i si no, a partir de setembre seguirem fent tongades a totes aquelles coses que s'han aprovat i que vostès no han fet gens de cas. I és per això que en aquesta moció demanem que respectin els drets dels regidors dels grups municipals pel que fa a l'accés a la informació que és pública, i hauria d'estar al seu abast els terminis legals compromesos en aquest ple, s'obriria després d'aprovació, ho recordo, i que es torni a revisar tots els acords del ple de la legislatura que comprometin actuacions per part de l'Ajuntament, no declaratius, i se'n faci un seguiment per tal de comprovar-ne el compliment. Alguna intervenció més? Jo? Sí? Sí, tengo... Hoy tiene ganas, ¿eh? Bueno... No, puede intervenir las veces que quiera. Como mínimo usted, pues, es educado. Puedo decir lo mismo de ese momento. Adelante, señor Álvarez. Yo pasé por la facultad. Bueno, al menos por la puerta, decía mi padre. Bueno, no sé si... Adelante, señor. No, yo le al grupo le diría que dice que se revisen todos los acuerdos. Yo pediría que se revisen o que se pida a aquellos que sabemos que nos han cumplido, ¿no? Si ahora repasamos todos los acuerdos, pues puede que nos sentemos aquí un día y lleguen las próximas elecciones, estemos sentados, ¿no? Y tenemos que revisar todo. Pues estamos hablando de acuerdos de casi 4 años. No sé si es factible. Una observación. ¿Ya está, señora Alta? Sí, señor. No estoy viendo que se revisen aquí en el pleno. No, obviamente. Estoy pidiendo que el equipo de gobierno, que es quien tiene que cumplir los acuerdos que se llevan al pleno, lo revise. Es factible, nosotros lo hemos hecho. Y no hace falta 4 años. Te cierras 2 fines de semana y no lo cuentas. Molt bé, alguna intervenció més? No? Bueno, jo voldria dir que no cal una moció per demanar que es compleixin els terminis que marca la llei. Ja, com ha dit el senyor Conesa, es va discutir aquesta qüestió. Si algunes actes no s'han publicat al FTP en els 10 dies següents a l'aprovació, és, i ho saben, per dues raons. Per acumulació de feina a secretaria, que es complica amb les innovacions legals, perquè hi ha hagut innovacions legals, i aquest any és un any de transició entre el sistema antic i la posta en marxa progressiva de l'administració electrònica. Això també doncs, perjudica el fet de poder complir amb els 10 dies. Nosaltres no neguem els drets dels regidors. I en el punt segon de la moció hi ha un contrasentit. Diu que es revisi així en personal. Qui ha de revisar? Els recordo que la funció del control del govern correspon al ple en el punt de precs i preguntes, que quan els convé ja ho fan. No admetrem mocions que només tenen per objecte crear la sensació, com s'ha pogut demostrar, que el govern municipal ho fa tot malament i no respecta els drets i obligacions. Per tant, votarem
no a la moció. Dit això, procedim a votació. Vots a favor de la moció presentada per Esquerra Republicana? No. Vots a favor per de la moció d'Esquerra Republicana presentada per Esquerra? Vots a favor, no? Vots en contra? Abstenció. Molt bé. Següent moció. Vinga, més. Esquerra Republicana, següent moció. Amb el mateix títol que el ple de 21 de novembre de 2017, el portaveu municipal del PSC i soci mitjançant acord de governabilitat de l'equip de govern de Lluç va presentar i defensar una moció que duia per títol Sant Fost de Capçanelles, promotora de l'ús de vehicles elèctrics i que fou aprovada amb 12 vots favorables i l'abstenció de la regidora del PP. Que en aquesta moció, concretament en el seu punt primer, s'instava l'Ajuntament que a partir d'ara totes les compres de vehicles que faci aquest Ajuntament es faran seguint criteris de sostenibilitat ambiental i es parlava de la renovació progressiva de la flota de vehicles cap al vehicle elèctric, que recentment hem advertit que les darreres setmanes la brigada municipal es mou amb una nova camioneta del mateix color taronja que l'anterior amb matrícula provisional P5094BCV, que no sembla ser elèctric, ni sembla complir amb els criteris de sostenibilitat ambiental de la Unió Europea. Per aquest motiu, el grup municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya, Sant Fost de Capçanelles, demana primer que els acords de ple siguin d'obligat compliment i siguin transmesos al personal responsable que es pugui veure afectat i o pugui prendre decisions contràries a l'acord. Segon, que es revisin tots els acords de ple de legislatura que comportin actuacions per part de l'Ajuntament no declaratius i se'n faci un seguiment per tal de comprovar-ne el compliment. Endavant, senyor Conesa. Sí, queda clar que en aquest ple mentir és gratuït o parlar des de l'ignorància també. Abans s'ha dit que no s'han pujat les actes en un FTP perquè estem en un procés de canvi de no sé quantes coses. Un cop les actes estan aprovades a aquest ple vol dir que estan passades a l'ordinador, digitalitzades, enviades per correu i enviat i pujar de FTP vol dir arrastrar hasta una carpeta. Perdoni, quina moció estem tractant ara? La del cotxe elèctric o la de una, les actes? Una que té com a títol... És que vostè tampoc no té molt sí, clar, eh? Una que té com a títol... Una que té com a títol... Centris al cotxe elèctric. Una que té com a títol... Moció per instar l'Ajuntament al compliment dels records del ple. Bueno, continuï. Llavors, entenc que no ha mentit voluntàriament, entenc que no és conscient de lo senzill que es puja a la FTP, per això la resposta d'abans. En quant a cotxe, senyor Álvarez, ja l'hem avisat més d'una vegada. Vostè va amb molt bona fe, va amb molt bona fe en les ordenances que els hi va aprovar, amb els pressupostos que els he aprovat. Sempre els hi demana que facin a posteriori actes de bona fe, com fer temes de canvis de llums per tenir estalvi d'energia, com el tema del cotxe elèctric. Aquesta, de fet, va ser una moció i va ser acceptada amb 12 vots. Però després veiem que fan el que volen. El que volen, perquè en aquesta moció es va acordar que s'aniria renovant la flota de vehicles, intentant anar cap a vehicles elèctrics, i si no es podia arribar al vehicle elèctric, sí que es comprarien uns vehicles fent un criteri de sostenibilitat ambiental. Ara fa poc hem vist un vehicle amb matrícula provisional P5094BCV. M'agradaria que l'equip de govern em respongués, suposo que ho sabran, quins són els criteris de sostenibilitat ambiental que els han guiat per comprar aquest model de cotxe, quin estalvi té, si els poden dir quin consum que té perquè de benzina, per saber si conscient realment de l'estalvi que implica en comparació amb altres vehicles que havien al mercat. Per començar aquestes preguntes. Alguna intervenció més? Sí. Què ho tens? Adelante. No toca. No, no ho puede hacer. Sí, bueno. Jo primero a con esa. Decir que el PSC de San Fos no es socio de nadie. No es socio de nadie. Firmó un pacto de gobernabilidad en el cual solo se comprometía a, por su parte, aprobar los presupuestos si se llevaba el programa o las medidas que el PSC consideraba de su programa que tenían que ser aprobadas por el equipo de gobierno.
pero eso evidentemente no le concede al PSC la categoría de socio. Sabemos que se podría haber tomado otra resolución, pero se tomó esa. En cuanto a la moción, claro que yo espero que, de buena fe, como siempre, pues si no, si andamos todos con la mala hostia, pues terminaremos mal, pero de buena fe yo espero que los acuerdos de las mociones se cumplan. Y si no se cumplieran, pues esas mociones reviertan en el Pleno. Molt bé, alguna cosa a dir d'aquest acte? No? Doncs procedim a votació. Vots a favor, sisplau? Següent acte, 19 de desembre. Alguna cosa a dir? Sí. No, es un pequeño detalle significante. Ya, cuando estuve hablando, nosotros no solo dijimos que fuimos el día 10, sino que nos enteramos en el 17, que fuimos el día 10 porque nos dijeron que era la inauguración y le cortaríamos la cinta, y hay un comentario que dice que nos pillaron, yo dije que nos entregaron. ¿Qué página? No, es la página... Si quieres, te lo desmarallado. No, no. Ah, bueno, cuando... Si lo quieres. Respecto a... Vale, no he dicho que nos tiraron, sino que nos increparon. ¿Cambio de data? Sí, claro, pues está en catalán. Y es que asadas, no solo quiere decir chillar, también puede volver y increpar. Y es que asad, no es parlar de vuelta, es aburcar. No, no, pero bueno, no tengo ningún problema en poner increpar, ¿eh? No, pero eso el sentit d'escriure sa no era el de tirar de volta, sinó el de abocar. Però bueno, posarem increpar i ja està. Però no, això no hi ha dificultat. I la canvi de... Sí, la volta sí, perquè ho comprovaria. Em va soltar un tros, que va dir 17 i 10. Sí, vale. Està aquí. Aquí, un poco más abajo, dice, fuimos el día 10 porque era la inauguración y que cortaríamos la cinta. Cortaríamos la cinta también en el sentado. En el día 10 que era la inauguración. A ver, yo ahora no tengo la grabación aquí, es que no recuerdo ahora si hubo allí, no sé, aún no recuerdo. Yo. Sí. A ver, no ho dic perquè ells no ho poden resoldre sobre la marxa, això. Tinc que consultar, així com l'UACA, no és problema, és un tema de si la traducció és correcta o no, en el cas aquest, jo no m'atreveixo a modificar una cosa, sinó que em diguéssiu tot, sí, ho va dir, ah, vale, d'acord, cap problema, però no me recordo. Bueno, doncs, deixem sobre la mesa i després, no, el ple, ja està, ja està, perfecte, comprovar i ja està. El paper d'on arriba? No, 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 sí, se'l pot quedar? Perfecte, vale. Doncs aquesta queda pendent i passem a l'altre acte del 25 de gener, del ple extraordinari. Alguna cosa a dir sobre aquest acte? No? Doncs procedim a votació. Vots a favor, sisplau? Molt bé. Digues. No, no, és que anava a dir el Quim no vota, no és que anava a dir. No, ¿qué es lo que votan? Ah, están votando las actas. ¿Es qué? Las actas. ¿La qué? Las actas. ¿La fiesta? Las actas. Ah. Anem ja directe al tercer punt, resolucions d'alcaldia, que us posaria la seu rebut. El quart punt és donar compte d'informes d'amorositat, com sempre, tenim, i el cinquè punt també és donar compte d'obligació trimestral al subministrament d'informació de les entitats locals del 2017. Com que aquests no es voten, ja passaríem al punt 6è,
que és l'aprovació de reforç pla especial de protecció i millora de Mas Llombart Masia. Endavant, senyor secretari. Vist l'acord de la Comissió Territorial d'Urbanisme de Barcelona en sessió del 1 de febrer de 2018, aprovació definitiva del Pla Especial de Protecció i Millora del Mas Llombart de Sant Feliu de Campsentelles, promogut per Grup Medina 1966-SL, supeditant la seva executivitat a la presentació d'un terrafòs que incorpori les prescripcions que detalla l'acord, vist l'informe emès pels serveis de municipals, vist el dictamen de la Comissió Informativa celebrada el 1 de febrer de 2018, es proposa procedir a la redacció d'un text refós del Pla Especial de Protecció i Millora del Mas Llombart de Sant Feliu de Campsentelles amb incorporació expressa i literal de les prescripcions de l'acord de la Comissió Territorial d'Urbanisme de Barcelona de data 1 de febrer de 2018. Molt bé, endavant. Com s'informó la Comissió Informativa, este plan especial ja s'aprovó per el Pleno i se mandó a la Generalitat per a su aprovació definitiva. La Comisión de Urbanismo acordó aprobarlo definitivamente y no suspenso su ejecutividad hasta que se presente un texto refundido que consiste en suprimir del artículo 4.3.3 la frase en caso de que se produzcan modificaciones en las parcelas. Lo que hoy aprobamos es que el texto refundido sea exactamente el que propone la Comisión de Urbanismo. Muy bien, ¿alguna intervención? No? Doncs procedim a votació. Vots a favor, sisplau. Per un moment. Molt bé. Ja passaríem al punt 7, que són mocions. El Partit Socialista ens ha presentat 3 i 2 del Partit Popular. Comencem. Ah, perdó, i una de Sumem que bueno, fa referència també a la del Partit Socialista. Estan enganxades. Sí, i 2 del Partit Popular, sí, sí. Comencem per la primera del Partit Socialista. Donar suport a la vaga feminista del 8 de març. Endavant, sense. Si tot heu llegit, passo només a la proposta d'acord. A veure, sisplau, dic que si tot us sembla bé, com que són bastant llargues les exposicions de motius i suposo que les heu llegit, vaig directament a la proposta dispositiva. Doncs, a partir d'una sèrie d'antecedents es proposa 1. Sumar-se a la vaga laboral convocada pels sindicats majoritaris UGT i Comissions Obreres de 2 hores de duració durant el 8 de març i per aquest motiu farem una campanya específica per informar dels objectius de la vaga laboral als treballadors i treballadores vinculats a l'ens municipal. 2. Sumar-se a la jornada reivindicativa convocada per la coordinadora feminista pel proper 8 de març i per aquest motiu farem una campanya específica per difondre els objectius i accions d'aquesta jornada. A. Els col·lectius i entitats de dona en el nostre municipi en coordinació amb la comissió de la coordinadora de la vaga feminista 8 de març prioritzarem la mobilització i visualització de les dones més invisibilitzades i objectiu de la històrica mobilització de la vaga de dones, les mestresses de casa, que resulta sense sou ni llet laboral d'un treball vital per a les famílies i la societat. B. Als instituts i centres joves perquè la coeducació i conscienciació del jovent són imprescindibles per a una societat lliure de violència masclista i discriminació de gènere. C. A les entitats representatives del món associatiu, comercial, empresarial i laboral del nostre municipi perquè s'assumin i col·laborin difonent els objectius i accions reivindicatives entre la seva gent associada. Molt bé, alguna intervenció sobre aquesta moció? No? Doncs procedim a votació. Vots a favor, sisplau. Següent moció. Abonament deute pendent a Escola Bressol. Presenta també el Partit Socialista. I perquè aquí en aquest cas el grup Sumem hauria de dir si em sembla que vau comentar que us adheria o altre. Sí. Per tant, queda retirada la vostra. Ho dic per no sotmetre dues a votació, que seria amb el mateix contingut. Per tant, només n'hi ha un. El sentit de la moció és el mateix. L'esmena era que nosaltres parlàvem, ens adreçàvem al govern, al nou govern, perquè
No, a part que és un tema purament d'ordre. No canvia res perquè si tu t'adreces al govern només serà quan hi hagi. Per tant, estem allà mateix. Doncs em salto tots els antecedents. Vinga. 1. Instar el govern de la Generalitat que doni compliment immediat a la sentència del TSJ de Catalunya per la qual li obliga a pagar la subvenció de 3 cursos a 36 ajuntaments que van presentar una reclamació pel deute contret i pendent d'abonar per la gestió del servei d'escola bressol del municipi. 2. Instar el govern de la Generalitat de Catalunya que d'acord amb l'esperit, aquí un error, de la sentència del Tribunal Superior, retorni també el deute contret i pendent d'abonar per la gestió del servei d'escola bressol a aquest municipi, que tot i no plantejar-li amb anterioritat cap recurs directe per la via judicial des d'aquest consistori al govern de la Generalitat, sí que hi ha pendent un deute per aquesta gestió pels mateixos cursos escolars 2012-2015 i que preveu aquesta sentència. 3. Instar l'equip de govern de Sant Fost si després de fer el seguiment i els passos anteriors, si el govern de la Generalitat de Catalunya fa cas omís als requeriments anteriors, iniciï el camí de la via judicial com ja han fet altres governs municipals. 4. Donar trasllat d'aquest acord al govern de la Generalitat, al Parlament de Catalunya, a la Societat Catalana de Municipis i a la Federació de Municipis de Catalunya i Escola de Sol del Municipi. Molt bé, intervencions? No. Completamente de acuerdo, la apoyaremos y nos parece genial que se invierta el dinero de los catalanes en cosas para los catalanes. Sí, endavant. Bé, inicialment teníem dues mocions en aquest tema, la de Sumem i PSC, i bé, esperàvem que hi hagués una mica de, com a mínim, un petit debat perquè hi havia coses interessants de les dues i algunes observacions que també volíem fer des d'Esquerra. També volíem demanar un canvi a la moció, no està partit socialista, per tant suposo que no es podrà dur a terme. Bueno, es pot votar el canvi de la moció sense... Sí. No, perquè que seria una moció alternativa, la seva no la pots modificar. Correcte. Llavors, trobem aquest problema. Bé, m'estalviaré part de l'argumentari que havia preparat amb, per aquest punt. Bàsicament, no sé si seria interessant deixar-la sobre la taula per parlar-ho, per tenir el debat amb el Partit Socialista, amb el Partit Socialista, per veure si seria factible fer un petit canvi. En resum, on volem de parar és que el punt 3 comenta el tema d'inici del camí de via judicial. Òbviament creiem que la via judicial no és la correcta, està clar que el govern de la Generalitat ha de garantir, mitjançant convenis amb els ajuntaments, els recursos suficients per afrontar la prestació delegada en aquesta etapa educativa. Però no creiem que el tema judici, que el camí judicial sigui el camí a recórrer. Des d'Esquerra estem, òbviament, en la línia de que es pagui el que la Generalitat diu als diversos ajuntaments, i no sé si és factible deixar-ho sobre la taula perquè en el punt 3 es pugui treure el tema d'iniciar el camí de via judicial. Si no es pot deixar sobre la taula i s'aprova tal qual, només per aquest punt nosaltres votarem en contra, tot i que crec que és un punt que es podria prescindir si es pogués tenir un debat maco. I per una altra banda, també m'agradaria preguntar al Partit Socialista, que no hi és, o assumem que presenta una altra moció o l'equip de govern, si ens saben quin és el deute reconegut que té la Generalitat amb l'Ajuntament en aquest concepte, en el tema de l'escola de sol. No se sap, o sigui, no s'ha fet els números aquests. Val, bon dia. No, val, doncs per la nostra banda demanar això, si és cap la possibilitat de deixar la moció sobre la taula per tenir aquest debat, per poder incorporar els punts de Sumem, per poder parlar de treure aquest incís, i poder aprovar amb una àmplia majoria aquesta moció. Bon dia, Sol. Intervenir? Bon dia, sí. O sigui, que es deixi sobre la taula, tu la decidi. Jo. Sí, perquè no vengui el regidor. No, com que ha fet referència a Sumem, per això deia si tenies alguna cosa... Home, jo la veritat és que, com ha dit el senyor secretari, si de cas, doncs, si teniu alguna modificació, voleu presentar una moció diferent, doncs teniu la possibilitat de presentar-la. Per tant, jo crec que aquesta moció es tiraria endavant
el senyor Álvarez la va notificar a la comissió informativa, vosaltres teníeu les mocions a la comissió informativa i aquest punt número 3 el podíem haver parlat perfectament a la comissió informativa, fins i tot la comissió informativa, que el senyor Conesa hi era, el senyor Álvarez volia presentar la tercera moció que vam tenir aquest problema informàtic, us recordeu, i al final la va presentar. Per tant, en aquests moments jo crec que no seria adequat deixar la moció sobre la mesa, sinó que la tiraríem endavant per votació. Val, doncs bé les coses, en la comissió informativa va ser més cop que vam tenir la moció, com sembla que va ser un partit assembleari, per tant tot el que defensem aquí el ple s'ha parlat abans amb l'executiva i l'assemblea d'Esquerra. Per molt que jo tingui una informació a la informativa, sap que no puc posicionar-me en el ple, molt menys un argumentari sencer. Doncs, llavors, crec que és factible presentar una esmena a la totalitat de la moció. Val? Seria presentar aquesta mateixa moció sense el concepte d'inici el camí de la via judicial. Per tema de procediment, per tant, perquè doncs, amb aquestes esmenes a vegades ens emboliquem un tema de procediment. Això vol dir que hi ha una esmena que s'ha de votar abans de votar la proposta inicial. L'esmena consisteix en suprimir el punt 3. No, canviar, inici el camí de la via, judicial per esgotar totes les vies de diàleg. Ah, correcte, però per això volia saber si era només de supressió o no. Hi ha un 3 alternatiu que seria esgotar... Sobre les vies de diàleg... Suprimint el punt aquest que posa inici el camí de la via judicial. Punt 3, última línia. Val. Per tant, quedaria instar l'equip de govern que si després de fer el seguiment dels passos anteriors i el govern de la Generalitat fa cas omís dels requeriments anteriors... No, és que... Treure el punt 3. S'ha de carregar tot i posar, esgotar... Totes les vies de diàleg en aquesta matèria, per exemple. No ho dic perquè és que així no és contradictori. Sí. O en aquesta qüestió. I no indica la via judicial. No. És a dir, vosaltres només diàleg. Per tant, la proposta seria 1 i 2 iguals, el 3 esgotar totes les vies de diàleg en aquesta qüestió i el 4 donar trasllat. O sigui, que si nosaltres dialoguem amb la Generalitat i la Generalitat amb el diàleg que tenim, per exemple, amb la B500 n'hem fet molt i mira com estem, ens podem tornar a trobar el mateix amb el tema de l'escola Bressol. Jo ho dic en veu alta, no? Perquè, clar, en aquest sentit, estaria d'acord en esbustar, fer un diàleg abans de fer un tràmit judicial, però si vosaltres ja directament dieu que no el tràmit judicial, amb això sí que... No diem que directament que no. Home, traieu el punt 3. Diem, exacte. Per tant, et dieu que no a la via judicial de recuperar el tema de l'abonament del deute pendent de les escoles bressols. En el moment que tinguem clar quin és el deute... Encara que sigui un euro, és igual, és un deute. És igual la quantia, és un deute. Em sembla correcte que en el moment que la base de la posta sàpiga quin és el deute reconegut i s'hagin esgotat totes les vies de diàleg, s'estudia la possibilitat d'entrar en camins judicials. Però no creiem que a aquestes alçades sigui necessari iniciar un camí de la via judicial. Des d'Esquerra defensem que la Generalitat ha de tornar a finançar les lleis municipals i que això no treu les diputacions el que estan fent. No estic dient això. Jo estic dient és que, jo ho he entès, per clarificar el tema, vosaltres presenteu una esmena a la totalitat en la qual només demaneu que hi hagi diàleg, no via judicial. Ara m'acabes de dir que no. Que és a dir, que sí, per la teva argumentació, jo no vull entendre que es votaria tot el tema de diàleg i si el tema del diàleg no tira endavant, començaríem el tema de la tramitació via judicial. Ho acabes de dir. El que sabem del cert és que Esquerra, que segurament formava part d'aquest nou govern de la Generalitat, que té molts números, s'està treballant per poder recuperar tot això. Llavors,
llavors, si ja entrem en temes judicials, el que vol les partides que l'investigat en l'Ajuntament, en temes contenciosos, abans que tinguem el tema del govern com a de la Generalitat, abans que sapiguem, confirm, la decisió que es prendrà segurament en breu sobre les primeres que es prendrà, ja estem amenaçant en tornar a judicialitzar tots aquests temes, per tant, més gastos a l'Ajuntament en temes de contenciosos, creiem que és una cosa que ens podem estalviar. No està amenaçant, no? No hi hem d'anar a l'Ajuntament judicial, eh? Fixa't, el tercer punt diu, després d'esgotar i després de d'esgotar, després de fer tot el seguiment i tot, ningú està dient que anem directament a l'Ajuntament judicial. Penso que hi ha una forma que estaríeu tots d'acord, em deixeu fer la proposta. Seria esgotar. Si fa cas omís, després de fer el seguiment dels passos, si fa cas omís. Bueno, per tant, a veure, no, jo dic perquè com que el redactat, a veure, donava la sensació que aquell redactat donava massa èmfasi a la via judicial. Sí, no, això m'ha semblat entendre, però per altra banda, és cert que tu el que no pots fer és envainar-te i dir, pues mira, no, ho dic perquè llavors jo crec que la sortida podria ser esgotar totes les vies de diàleg en aquesta qüestió abans de recórrer a cap via judicial. Jo això sí que ho veig correcte. Jo crec que això recull l'esperit de la moció inicial i salva que el que ens preocupava. No, ho dic per... Esto lo está perdiendo la Generalitat en la zona de Llobregat, que ya tienen que pagar no sé cuántos millones de euros. Las palabras son. Y esto lo que está diciendo este es marea la perdiz. El externo. Porque no lo va a pagar. Solo lo está pagando por vía judicial. Porque está perdiendo los casos. Ya. Así que lo que dice este es marear el pato. ¿Eh? Sí. Nada más que. Porque. Okay. No sé yo. Decía que era verdadero. Y para otras cosas sí, para esto no. Y bien oculto que estaba. Yo creo que al consistori. Bé, doncs aquestes al·legacions ens demostren que no s'ha iniciat cap procés de participació de veïns, associacions o partits en els pressupostos, com ja vam manifestar en el debat que vam tenir en el ple del mes de desembre. El pressupost va caure de dalt a baix i els grups municipals no vam tenir res a dir, com ve sent la tònica habitual. L'equip de govern ens informa del pressupost i no s'obre la nostra participació. I tenir davant un document que es titula Propostes per un Sant Fost més social i sostenible i ni tan sols llegir-lo és una pena veritable. El ple és l'òrgan màxim de representació ciutadana i tots som conscients que aquests senyors que han de fer mans i mànigues perquè se'ls escolti. Els haurien de tenir l'oportunitat de poder participar en normalitat en el debat de pressupostos i comptar amb la informació per tal de poder fer-ho. Però no és així. I han de treballar la informació sempre amb posterioritat i fer les seves propostes quan el ple ja ha passat, recorrent a al·legacions que en aquest cas són inadmeses. Per això, tornarem a votar no al pressupost, com ja vam fer al desembre, i ho farem per tot allò que ja vam dir en aquell moment i ara més doncs, per no haver incorporat al debat cap de les propostes que ens han presentat al Cercle Podem i que avui haguéssim pogut discutir. Alguna intervenció és? No? Doncs procedim a votació al punt. Vots a favor, sisplau.